Les obres de la carretera de Cànoves han afectat a un total de 100 finques. Això representa al voltant de 70 propietaris els que la Diputació ha expropiat part del terreny. L'Ajuntament de Cànoves i Cardedeu porta negociant-hi des de fa dos anys. El procés, però, s'allarga tant degut a que la Diputació ha sigut molt taxativa. Es va fer una oferta per part de, de la Diputació d'una quantitat de diners, però aquesta oferta va ser més que negociada imposada. I és que l'oferta de diners és menys de la meitat de la que feia el Ministeri de Foment en situacions semblants. Això sí, en el cas de les finques Parragadiu, s'ha acceptat el recurs de reposició. El preu de les finques doncs, han doblat l'oferta de, de, diguem, de la, que feia la Diputació per escrit. Un dels més afectats és el Jaume Barrera, a qui li han expropiat gran part dels boscos que tenia. Són uns mil metres de llarg, i ens queda afectat doncs, molts mètodes d'expropiació i altres d'afectació. Considerem que per eixamplar la carretera no feia falta agafar tants metros. El terreny que et prenen és que no el valoren. No, no te'l te valoren per lo que és en realitat. Llavors això t'indigna. També és el cas del Josep Serra, que té la casa tocada a la carretera. Sempre ens ho havíem imaginat que si la carretera es movia, doncs de terra ens n'agafarien. En I jo també estic d'acord doncs, que si han d'agafar terra que l'agafin, i la casa, la masia, que quedi doncs, tranquil·la i que es pugui conservar. Segons la titularitat del propietari, trigaran més o menys temps a cobrar. La resolució del Jurat Provincial d'Expropiacions de Barcelona calcula haver indemnitzat els afectats abans de dos mesos.